Toni Strubel, i hem parlat amb ell, cadascú que saqui les seves conclusions. Tinc molts emails, senyor Albiol. Vostè jo no sé, però és un home de moda, eh? Bueno... Sí, qualsevol televisió... Què va alguna televisió més, no? El teletaxi del Justo Molinero? Sí, també, sí. Alguna més? Alguna més, digui, vull conèixer on va. No, hi vaig a vàries, segons em criden, i he estat a vàries. Tampoc ara no recordo, però he estat a vàries últimament. Sí, emissores de ràdio també. Aquí s'ho passa bé, no? Aquí m'ho passo molt bé i estic encantat. Bueno, a Badalona hi ha televisió? Municipal? A Badalona hi ha televisió, municipal? Sí. Municipal, sí, no em criden tant com jo crec que en tindrien que cridar. Però és municipal, o sigui, sí, no és privada? és a l'Ajuntament. És municipal al 100%. Però tindrà vostè uns minuts, no?, atorgats per llei, no? No, o sigui, quan generem algun tipus de notícia sí que ens treuen, però, per exemple, em van fer una entrevista ara fa una setmana i feia 4 anys que no me'n feien cap al mateix programa, no? Vull dir que bueno... Bé, estàvem parlant i farem una coseta, que vagi, si us plau, el nostre company Roger, perquè tenim moltes trucades, com sempre ho deia abans Víctor Amela, i és veritat cada vegada que tractem aquest tema, però avui hem volgut aprofundir una mica més a partir d'aquestes declaracions que s'acumulen damunt d'aquesta taula, perquè la veritat és que tothom està una mica implicat, fins i tot avui el govern de la Generalitat que feia referència a partir de l'enquesta que recordo, un 25% dels ciutadans mostren posicionaments durs en matèria d'immigració, un 25% dels ciutadans. El 49,3% dels catalans creuen que el nombre d'immigrants és excessiu i el 36,2% que és elevat, segons l'enquesta Percepció dels catalans sobre la immigració 2010 del Centre d'Estudis d'Opinió. Serà una peça clau, és a dir, serà un tema clau en les eleccions municipals? Creuen vostès que partits que es presenten... Per cert, un dia convidaré a Pablo Barranco, del partit, un nou partit que ha creat que es diu Via Democràtica, que m'han arribat diferents emails. Vostè coneix aquest partit, Pablo Barranco? L'he sentit anomenar, però no sé. Sé que presenten nous. Sí, un dia, ho dic perquè es presenten diferents partits. També cal recordar Plataforma per Catalunya del senyor Josep Anglada, que també es presenta a diferents poblacions. Vull dir, creuen vostès que afectarà el percentatge de les eleccions? Creus, Víctor, que afectarà? No, estic convençut que aquest tema perjudica l'esquerra. És a dir, jo no sé qui... Qui és el partit que perjudica? Jo crec que aquest tema no sé qui el treu, no sé qui li dona visibilitat mediàtica, però diguem-ne, si fos un tablero d'ajedrez, jo pensaria que darrere hi ha una persona de dretes. Perquè és evident que aquest tema perjudica l'esquerra. Per què? Perquè l'esquerra no pot sortir per tradició històrica dient hem de controlar la immigració, hem de ser més durs i més extrems, i com l'esquerra no ho pot dir... I per què no ho diu? No ho pot dir per tradició històrica, no ho pot dir. Víctor, el que passa que jo... Com no ho pot dir, beneficia la dreta. Víctor, el que passa que jo crec que hi ha un concepte que difereixo amb tu, Aquí no estem parlant d'una moda, aquí estem parlant d'un tema que és el tercer que afecta, després de la crisi econòmica i de l'atur, en els ciutadans de Catalunya. Per tant, amb una campanya electoral més que mai, els polítics estem obligats a parlar d'allò que de debò preocupen els ciutadans. Sobretot si els convé, senyora Albiol. Sobretot si els convé, si vostè treu rèdit polític, senyora Albiol. Els polítics estem obligats a parlar i a plantejar propostes i solucions I vostè ho fa hàbilment, efectivament, sobre aquells problemes que de debò afecten els ciutadans. El que no pot passar és com ha passat a Catalunya en els darrers anys, que mentre les prioritats i les necessitats dels ciutadans anaven en una direcció, el govern de Catalunya anava en una altra totalment diferent, perquè és en aquest moment en què es produeix l'allunyament entre la classe política i la societat. Jo, com a polític, estic obligat a parlar d'allò que li preocupa als veïns de la ciutat de Badalona. No del que a mi m'agradaria o deixar d'agradar, sinó del que de bo els hi preocupa. Sí, però també sap vostè que els estats d'ànim de la població, els estats d'ànim de la gent es poden condicionar. Des de la política es pot condicionar. No dic determinar, però sí condicionar. I si el missatge que llancem és hem de tenir por, hem de tenir por, hem de tenir por, acabarem tenint por. Al final... I jo no vull tenir por. Creen un estado de opinión y además es el único mensaje local que se convierte en un mensaje a nivel nacional. Si tú estuvieras preocupado de la cosecha de lechugas de Badalona, no hablarían de ti en Madrid ni hablarían de ti en Andalucía. Es decir, es un tema muy particular, ¿no? Yo lo que sí ya he empezado a oír a gente en la izquierda es la idea de regular.
más hablar de regular, más que de echar, de tal, regular el flujo de inmigrantes, el trato con los ciudadanos en España, y no parece ya raro que, por ejemplo, Angela Merkel diga: nosotros queremos aquí inmigrantes españoles de alta cualificación, eso sí, en 6 meses tienen que aprender alemán. No nos suena mal. Cuando alguien dice aquí, no, aquí tienen que hablar catalán lo primero los inmigrantes y tal, joder, me parece que es la gente. O sea, hay que empezar a ser un poquito más moderado en todo ese pensamiento, ser más racional, ¿no? Y luego, a mí lo que sí me parece es que, por ejemplo, si esas revoluciones de Túnez y de Egipto parece que se van a llevar a cabo y que van a funcionar, es muy probable que no haya un flujo ya de migrantes tunecinos, seguramente. Se queden en su país. Si tienen oportunidad, sí quedarán. O el que quiera irse se va, pues como emigramos los españoles, te vas porque quieres ir a un sitio mejor, porque te gusta estar en el área de San Francisco. O sea, eso sería lo ideal. Pero claro, para eso necesitas organizar el tema en origen. En origen. Sí. Ese es el discurso que tiene que izquierda, desde mi punto de vista. Es decir, ayudar a esos países para que el que está allí no quiera irse. Claro. Para que el que está allí, el que quiera irse es porque va buscando la excelencia, porque quiere viajar, porque le apetece, como hacemos todos, pero no porque tenga una necesidad vital. Y eso es lo que hay que conseguir, que de verdad en los países donde vienen los flujos de migrantes, esos países estén controlados y no haya... Hablamos de Marruecos, que es un país vecino, un país bastante civilizado y tal. El país de Marruecos se comporta como un sátrapa en muchas de las cosas que hace. En Marruecos hay poblaciones, parte de la población, que no tiene acceso al agua corriente y mientras estos tíos riegan inmensos e interminables campos de golf. Es una cosa realmente asombrosa y tiene un conflicto con el Sáhara y con el Polisario brutal al que le da la vuelta la espalda, bueno, prácticamente todo el mundo y sobre todo nosotros, que somos los que menos teníamos que haberlo hecho. Es decir, nosotros deberíamos tratar con ese señor para que el flujo de inmigración que venga de ahí sea un flujo de inmigración, por decirlo de alguna manera, civilizado. Que la gente no venga, voy allí... Sobre todo para que deje de robar a su propio pueblo, exacto. Y tenerlo en cuenta su... De robar, de meter en la cárcel... Hemos sabido ahora que Gaddafi tiene una fortuna como 4 veces superior al presupuesto de la Generalitat. Bueno, y aquí en España, lo de España de Gaddafi es una cosa, vamos, lo que tiene aquí es algo tremendo, ¿eh? Y algunos tienen donde Gaddafi. Algún día podríamos hablar de por qué Alejandro Agag, ¿les suena a ustedes? Sí. Tiene un superhotel muy cerca de Trípoli con un terreno enorme para ir allí a matar perdices. Hombre, esto cuenta. No, bueno, no es así, es que no me estoy inventando nada. O sea, quiero decir que ha habido un flujo de negocios, de asuntos, y resulta que uno de los individuos que tiene la propiedad de una interminable lugar de caza, de vedado de caza, con un superhotel maravilloso, muy cerca de Trípoli, es Alejandro Agag. El yernísimo. El yernísimo. Porque se decidió montar allí un sitio para cazar perdices. Y por cierto, el chiste está en que murieron muchos miles de perdices. Muchos miles de perdices hasta que han conseguido que las perdices hayan llegado allí y estén... En fin, que se pueden contar cositas, ¿no? Estas cositas, ¿no? Estas cositas. És que esteu molt informats. Anna, de Barcelona, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Felicitats pel programa. Gràcies, endavant. I moltes felicitats pel Ramon per l'atreviment que té de vindre aquí a Catalunya i explicar-se com s'explica. Molt bé. Bueno, llavors, aviam, els polítics també tindrien de governar per Catalunya, per Espanya i per Europa i pel món sencer, per el que està dient. Perquè TV3 l'altre dia van fer la gent com desgrava i se'n va als paraïsos fiscals, que és una vergonya els diners que se'n van d'aquí a Espanya cap als paraïsos fiscals. Bueno, ara, parlant d'això, aviam, als anys 80, com que no hi havia treball, les dones que anaven pel carrer amb cadenes d'or els hi estiraven, passaven per la moto i els hi estiraven, i eren les persones naturals d'aquí, de Catalunya. Als anys 90 entraven a robar a les farmàcies, a les botigues, perquè no hi havia treball, i eren la gent que hi havia aquí a Catalunya. O sigui, quan no hi ha treball passen totes aquestes coses, però quan hi ha treball no ens en recordem. I a més, una altra cosa, els metros, als anys 90, als anys 80, a les 5 del matí anaven les senyores d'Andalusia cap a les cases de les zones riques allà a fer treballs pels senyoritos. Ara, aquestes senyores andaluses estan cuidades a 9 barris per aquests emigrants de Sud-amèrica que les cuiden elles perquè són grans que tenen Alzheimer. I així és la vida. I així és la vida. Carme, de Barcelona, què tal? Bona tarda. Hola, Carme.
No la tenim, molt bé. Doncs, senyor Lluc, si plau, si em vol acompanyar, posa la musiqueta de València. No cal, anem a veure, no hi ha cosa que més me repeteixi que els tòpics, no cal. M'estimem més Ara, atenció, perquè podrà parlar amb el senyor Lluc. Silenci. Oh, que maca aquesta música. Oh, i el País Valencià, que no... El País Valencià, que no vol veure TV3, no vol veure TV3. No, que jo no soc... Silenci, si plau. Que no està el programa Esta és mi història, que vostè m'anava ja director, jo allí obeint. Ara vostè callaré. És la venjança. No, ara farem el que feia ell. Saben vostès el que ens feia a nosaltres, els subalterns del programa. Ell era el director d'Esta és mi història. I vostè era subdirector? Ajudant de direcció. Sí, estava al seu costat. Jo estava en el mismo sitio. Sap el que em feia fer a mi? Minut a minut seguia jo què passava a les altres televisions. O sigui, minut a minut tenia una carpeteta i anava apuntant tot. I ell allà amb el seu micro, amb l'Anna García Lozano i patata. Ara sóc jo aquí. Però per què conta aquestes coses que fa molts anys que han passat? No fa tants anys, no fa tants anys. No, però no només ho ha fet amb ella. Quan va crear vostè el programa Saboratí... Què vol saber? Anem al gra. Perquè va fer el mateix amb l'Anna Rosa Quintana. Què es pensen vostès quan va començar el Saboratí, que ho va crear ell? Però anem a veure, està fent-me un càsting, una cosa, una promoció? Atenció, perquè anem a la saleta, i a la saleta ara podran... Sí, sé agafar telèfon, si és això que vol dir. Sí, i tant. Al igual que ho vam fer nosaltres durant molts anys. Què anava a dir? Que hi ha gent que no vol participar en directe, no vol que s'escolti la seva veu, però vol donar la seva opinió. Ho podrà fer a través del senyor Lluc, que agafarem 3 trucades. Anem a la saleta. La música, Arnau! La música! Això és fatal, no. M'encanta aquest moment matrimonial. És fatal, exacte. Escolta, Víctor, tu saps el que em fa fer patir a mi? Total, perquè van passar alguns anys junts. I no t'explico quan treballava amb el Jaime Bores, que també era el director. Esto lo quiero saber yo, No, terrible. No, perquè després li diràs a l'Arús que ets un espia de la teva... coses que contaré, coses que no li convenen. Vingui, passi per aquí a la saleta, Roger, anem a la saleta. Segui amb aquesta cadira, sisplau. En aquesta cadira, vale. Anem a veure les telefonades. Vinga. Tinc El paper. senyor Lluc agafarà 3 trucades. 3 telèfons. 3 trucades que no sortiran per antena, només cal que truquin al telèfon de la saleta, que el posarem ara mateix. Aquí el tenen. 902 04 06 01. Si volen donar la seva opinió sobre el tema que estem parlant aquesta tarda. Creuen que Catalunya és racista o realista? Perquè hi ha molta gent que no vol participar en directe, no vol escoltar. No s'escoltaran. Parlen amb ell, le diuen què en pensen, Catalunya és racista o és realista. 902 04 06 01 per parlar amb el senyor Lluc. Primera trucada. Hola, què tal? Com li diuen? Qui és vostè? Carme, i què em vol dir, Carme? Dóna un telèfon abans de res, Carme. Digue'm. Sí? Sí? És així de senzill i de fàcil. Només cal que truquin, parlen amb ell tranquil·lament i després ell ens explicarà exactament què volen també els telespectadors que no participen a través de la televisió, però que sí volen participar i dir-li amb ell la seva opinió. Recordin la pregunta que fem en el dia d'avui. Catalunya és racista o realista? Aprofito una vegada més per donar-li les gràcies a tots vostès per aquesta fidelitat tan gran que tenen amb aquest programa que és el Catalunya Opina. Carme, ho apunta això i ara li diré al senyor a Carles Vinga, segona trucada, 902 04 06 01. Carme, ho apunta perquè és que hi ha més gent que va telefonar, Gràcies, Carme, ja ho diré això, Ara ho diu. Vinga, següent trucada, recordin... Moltes coses a contar, El que me deia Carme és molt interessant. Bueno, ara m'ho explicarà. No ho sé, agafi la segona trucada. Hola, com li diuen? Hola. Com li diuen a vostè, el primer? Rafael, d'on telefona? Santa Coloma, què volia dir? De Santa Coloma, de totes parts... És veritat, és que arribem a molts llocs, gairebé a tota Catalunya, i estem molt contents perquè tothom vol participar, tothom vol dir la seva. Des de fa 5 anys estem a punt d'arribar als 900 programes, 900, que arribarem durant aquesta temporada. I vostès trucant aquí per parlar amb el senyor Lluc. Ara tornarem a la taula i continuarem. I després Igor Llongueras, que portarà les seves notícies. Vinga, agafem una trucada més. Vinga, Lluc. Una trucadeta més al 902 04 06 01 si volen parlar amb el València. Oi, no, escolta, tothom vol parlar amb tu. Hola, sí. Hola, com li diuen? Hola, sí. Ionet, ¿qué tal? Buena tarde. Buenas tardes. Bueno, quisiera emitir mi opinión de que básicamente yo considero que
catalogar al pueblo catalán como racista o realista, pues es un poco subido de tono, ¿no? Yo pienso que más bien básicamente lo que influye en todo esto es la actitud de las personas que venimos de fuera. Unos venimos a trabajar y a buscarnos una vida mejor y más digna, y otros simplemente pues se aprovechan un poco de la tolerancia y de la tranquilidad y la pasividad de la gente de aquí de Cataluña, ¿no? Básicamente. Creo que más que racismo va más de actitud. Yo creo que es un problema de actitud y pues a la gente se le cataloga según su actitud. Si eres bueno, pues tu actitud te hace ser bueno. Si eres malo, independientemente del país que vengas, eres malo. I ja està. Era tot el que queria comentar. Muchas gracias. Moltes gràcies per la seva trucada, que la tenim també present. Si volen parlar amb nosaltres en directe, 902 04 0801. Si volen parlar amb el senyor Lluc, que està ahí agafant les trucades, 902 04 0601. Ara el deixarem que agafi un altre. Col·labora amb els immigrants. Ja veuràs. Sí, sembla que està castigat aquí, però ja li està bé. Què fas? Continue o què? Li ho explique, Carlos? Sí, va, expliqui, va. Mire, les 3 telefonades són molt interessants. Té una audiència bonica. Bé, si li faré un altre dia, no es preocupi. Carme diu que no es toca mai el tema de gitanos romanesos i denuncia, es pregunta com venen així, i diu que hem de parlar del tema de les màfies que s'aprofiten dels gitanos romanesos. Una altra persona, però aquesta no puc. No podem agafar. Rafael de Santa Coloma està a favor del que diu el senyor Albiol, i diu que era socialista i se n'ha esborrat, perquè l'han decebut. I després, última telefonada, Jaume d'Almella, diu que Catalunya és molt realista. Un moment, no pengi, sisplau. Diu, Catalunya és molt realista, Catalunya és on més immigrants s'acullen, i diu que ha creat una empresa per a col·laborar amb els immigrants. Molt interessant. A veure què diu aquesta darrera trucada. Un moment, que li passo al senyor Lluc, eh? No, miri, ja està. Vale, anem, vinga. Ho he fet bé? Ho ha fet molt bé, senyor Lluc. No. Ho ha fet molt bé. Vostè sap que estic molt content que vingui al programa. I jo també, jo m'he encantat. Que ve de València. Sí, 3 hores. Que ara torna cap a València, que fa un esforç molt gran. Demà estic. No, demà se'n vaig, eh? La setmana que ve. Perquè te les falles. Vinga, endavant. Que no, que vagi a la taula. Gràcies. Qui tinc aquí? Qui? Hola? Hola. Dolors de Roses, què tal? Bona tarda. Molt bé, bona tarda. Endavant té la paraula, Dolors. Mira, jo penso que no som ni racistes ni realistes. Sí? Catalunya... Som classistes. Sí, digui. Que som classistes, nosaltres. Nosaltres som classistes. Sí, nosaltres a Catalunya no som, ja t'ho dic, ni racistes ni realistes. Classifiquem la gent. Sí. Al meu poblet hi ha un gueto de marroquins, un gueto de colombians, un gueto de negres. Vull dir, classifiquem la gent. Vull dir que això de realistes jo crec que no som. I després una altra cosa, que totes les ajudes que n'hi ha li donem a ells quan estan aquí i no parlen ni el català ni el castellà. I a nosaltres, per demanar una ajuda, tenim que parlar català per nassos i tenim que fer cursets. Jo ara se m'acaba d'acabar una ajuda que tinc de violència de gènere i tinc 2 criatures i no tinc cap ajuda. I me diuen que no, però en canvi els marroquins que no parlen català sí els hi donen. Classifiquem la gent. D'acord, comentem aquesta frase seva aquí al Catalunya Opina. Gràcies per trucar des de Roses. Recordin, 902 04 0801. Ramon, ¿som clasistas? Es que yo creo que el racismo es un racismo de clase, sobre todo. Es decir, es que antes eran los gitanos. Los picados de Viruela y los hijos de madre soltera. O sea, era una cosa, no, lo digo en serio, lo digo porque no había con quién ser racista, entonces eran los gitanos. ¿Y los gitanos qué pasaba? Que vivían de otra manera. Yo vivía al final de la calle, en la calle Canarias, perdón que ponga el ejemplo, pero es que es muy ilustrativo, y el final de nuestra calle habían sido el cementerio de San Justo y San Nicolás, en Madrid, donde estaba enterrado el editor Ernesto Jiménez y iba allí a ponerle flores Juan Ramón Jiménez. O sea, quiere decir que el cementerio tenía un cierto sentido. En aquel cementerio jugábamos los niños, nos metíamos en los nichos. Tal. Para nosotros era un sitio de juegos. Para los gitanos es que vivían allí. Los gitanos de mi barrio vivían allí, en el sitio aquel. Y estaban desplazados. ¿No? Y yo iba al colegio con chavales de allí. Quiero decir que tampoco era una cosa. Iban al colegio con nosotros y estaban en el colegio. Pero por la calle no había negros, no había chinos. No había orientales. Es que esto es una cosa que ha pasado en este país hace muy poco. A partir de los 80 empieza a llegar gente y aquí, claro, no éramos racistas porque no teníamos contra quién ser racista más que contra los gitanos. Entonces empezó a llegar otro tipo de gente. Y el racista rechaza al que es diferente, sea rico, sea pobre o sea lo que sea. Y luego está el clasista. Y aquí lo que es un racismo de clase. Aquí hay un problema con la clase. Vamos a ver, el señor que viene de donde venga
y se dedica a su trabajo, a su profesión y trabaja, al que le moleste ese sí que es un verdadero racista. Porque el señor que viene aquí y se dedica a trabajar hace la misma vida que tú, que yo, que cualquiera de nosotros. Se levantan por la mañana, van al trabajo, llevan a sus niños al colegio, vuelven de trabajo, ven la tele cuando tú, duermen como tú y se comportan como tú. Eso no es un problema de clase, eso es un problema de civismo. O sea, en Badalona, que yo lo conozco en el barrio de la Salud, hay problemas no porque sean marroquíes o sean rumanos gitanos, no. Hay problemas porque hay unos señores que se meten 30 en un piso y a las 3 de la mañana venga a subir y bajar. Sí, es lo que yo hay estaba problemas porque pinchan la luz de la escalera y se la meten en el piso. Hay problemas porque arrancan los buzones o arrancan se llevan las puertas de las habitaciones de los contadores para venderlo como hierro. Hay problemas porque por mucho que se arregle la los calle... gitanos que le daban un piso, llegaban y se metían al burro y se llevaban las cañerías y las pero esto es hace 30 o 40 años. En Valencia, una de las diversiones de los fines de semana es quemar coches. Y los queman niños de Valencia. O sea, no sé, o sea, quiero decir, yo te entiendo perfectamente. Pero no es un problema de clase. Sí, yo te entiendo. Aquí el problema es que un señor no le importa, en general, España no es un país racista, porque no tenemos el concepto, porque no nos han educado en eso, y además no lo hemos tenido que ver, lo hemos visto ya cuando este país estaba despuntando, ¿no? Nadie va a decir nada de que un ciudadano viva enfrente otro ciudadano que venga de donde venga y que tenga su trabajo y se comporte normalmente. Claro que la gente se va a quejar de cómo vive en su casa otro, sea de donde sea. Se trata de comportamiento, eso es otra cosa. Uno cuando tiene un comportamiento racista es cuando acusa de los males suyos al que es diferente. Totalmente de acuerdo. Y ahí es donde está el problema, en que hay gente que está diciendo no tengo trabajo porque me lo han quitado estos, no tengo vivienda porque me lo ha quitado este, no bajo al parque porque me roban estos. Ese sí es un sentimiento, aunque haya en algunos momentos elementos de verdad. Anem a Lleida un moment. Florencio, què tal? Bona tarda, des de Lleida. Buenas tardes. Adelante, endavant, té la paraula. Florencio? Sí. Endavant, pot parlar. Es que no sé si me están escuchando. Sí, estem escoltant. Endavant, Florencio. Vamos a ver, yo lo que pienso, yo tengo 60 años, llevo en Lérida de hace 14 años. Yo no me vine a Cataluña a trabajar, que es la verdad. Después he tenido que trabajar. Pero pienso una cosa y además para mí ha sido, pues si os quiero decir algo, yo no esperaba esto. Yo solamente no pienso que en España haya racismo, yo creo que no hay, porque conozco Andalucía, Extremadura, pero lo que sí pienso es que Cataluña es racista, pero increíble. ¿Y por qué? Además, ¿Por qué? Porque es racismo, porque tiene una diferencia entre lo que ellos piensan, en lo que ellos, cómo ellos funcionan, cómo ellos explotan, a cómo lo hacemos los demás. Però això es diu personalitat pròpia, això es diu caràcter, això es diu identitat. Mira, ahora mismo estáis cometiendo una falta de educación. Yo estoy hablando en castellano y vosotros me estáis hablando en catalán. Bueno, però Florencio, este tipus d'actitud ja la tenim superada fa molt de temps. Vull dir, la llengua pròpia de Catalunya és el català. Vostè està veient el programa i ens està entenent i no entén per què ara ens retrau el que continuem parlant en la mateixa llengua que vostè ens entén, perquè si no ho entengués no telefonaria, no? Es una actitud provocadora. Hay una cosa que está clara, hay un tertuliano que está hablando en castellano y ahora mismo por ahí empieza el racismo que tenéis, por ahí. No. I aquest seria, en tot cas, seria un altre tema. Aquest tipus de discussió ja l'hem superada. Sí, sería un altre tema. Florencio, gracias por llamarnos, se lo digo yo en castellano, por si acaso no lo entendía el catalán, porque... Però, Carlos, és que ho entén, perquè ha estat una hora entenent-nos, i només que volia manifestar la seva disconformitat en que es parli en català. Tengo que decir una cosa de esto, Pero será después de la pausa. Vale, pero tengo que decir una cosa que creo que puede ser interesante. I Ramon ho entén. Serà després de la pausa. Quina casualitat que avui tinc... Atenció! Quina casualitat que tinc aquí un comunicat de premsa que m'acaba d'arribar. Plataforma por Catalunya de Badalona denuncia que s'està afavorint els immigrants de Badalona amb 584.000 euros. Des de Plataforma per Catalunya sentim indignació per aquest tracte a favor envers els immigrants que es tradueix en una pluja de tals quantitat d'euros en uns moments de crisi. És a dir, que, escolti,
Vull dir que sí que estan realment preocupats a Badalona. A veure qui firma, que creu que firma el No, és un comunicat de premsa de Plataforma per Catalunya. Acomiadem els telespectadors que segueixen aquest programa en la seva redifusió nocturna i ara, a les 8, continuem també amb les notícies d'Igor Llongueras i l'apunt que vol fer Ramon i més cosetes. Fins ara mateix.